Ja estem a les portes del cap de setmana i la veritat és que tenim ganes de cap de setmana per fer front millor a aquesta ona de calor que ens acompanya des del cap de setmana passat. Portem 7 dies pràcticament amb ella i encara queden un bon grapat de dies per davant, perquè pot ser este cap de setmana comencen a baixar les temperatures per l'oest, sud-oest de la península, a la zona centre, però així encara tenim ona de calor per a 4 o 5 dies més. De nou, esta nit ha sigut molt difícil poder dormir, especialment en les zones del litoral, on les temperatures de nou ha quedat entre els 22, 23, 24 i fins i tot 25 graus en algun punt de la Marina Baixa. A Benidorm la temperatura no ha baixat en tota la nit dels 25 graus i també temperatures al voltant o per damunt dels 20 graus en zones del nord de la comunitat, a les comarques més centrals. També temperatures de 20, 21, 22 graus. Cada dia que passa sembla que fa una miqueta més de calor. I és que en les pròximes hores notarem com avui estem en un avís groc d'EMET per un ascens de les temperatures que portarà les màximes a tocar els 40 graus de nou a les comarques centrals i en punts de l'interior i a la costa, a València, a la zona més litoral del sud de València i del nord d'Alacant, les temperatures podran tocar els 34, 35, 36 graus. Demà dissabte baixen, però només de forma molt lleugera les temperatures, 1, 2 graus. Continuarà fent molta calor, no tanta, sembla que desapareixen els avisos d'EMET, però tornaran dilluns, perquè diumenge serà un dia encara pot ser una miqueta més fresquet. Les temperatures baixaran de nou 2 o 3 graus, però dilluns torna a pujar les temperatures, el descens de les temperatures que agrairan a la zona centre-oest de la península, així encara no ho podem agrair, encara es mantindran altes, bàsicament fins dimecres dijous de la pròxima setmana, per tant, un cap de setmana que es presenta molt calorós. Un inici de la pròxima setmana, els últims dies de la primavera també, amb ascens de les temperatures dilluns, temperatures sense massa canvis dimarts, sembla que serà a partir de dimecres quan començarem a notar que les temperatures, per fi, baixen.